Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Este cap de setmana se donarà el tret de sortida a la competició al subgrup 6B de la segona catalana amb un apassionant duel de rivalitat entre el Remolins Vítem i el Jesús Catalonia, que es disputarà el diumenge a les 5 de la tarda al camp de l'equip Vitemero, en el marc de les festes majors de Vítem. Pau Alegria, tècnic del Catalonia, que la temporada passada va aconseguir l'ascens, se refereix a l'encontre. El diumenge debutem al camp del Vítem en un derbi de Tortosa, un derbi bonic, dels dos MDs, i jo crec que això és un partit apassionant. Necessitem la victòria per començar en 3 punts després de moltes temporades a la segona catalana i començar amb aquelles ganes que tots els equips podrien tindre. Començar en 3 punts com a visitants a Vítem han de ser molt importants. Repeteixo, una pretemporada molt bona, sí que han tingut salt i baixos, però normal, en baixes, jugadors que no han estat, lesions, però bueno, ha sigut estiu i ara pues, a seguir treballant i repeteixo, a debutar a Vítem i a fer el millor possible. En esta jornada inaugural també es disputaran el diumenge a les 5 de la tarda els següents partits: Ebre Escola Esportiva Ampolla, Ulldecona Tortosa i Camarles Morlanova. I a les 6 de la tarda se jugarà la confrontació entre la Sénia i l'Aldeana. També cal destacar que el Jesús i Maria, que està enquadrat en el subgrup 6A, visitarà el Vilaseca el diumenge a les 5.